Avui ens visita Rocomber, una entitat que treballa per aconseguir la normalització i l'acceptació de qualsevol orientació sexual. Ells són el col·lectiu de joves LGBTI La Garriga. Fa molt poc que s'han constituït com a associació, és per això que avui ens expliquen quins són els seus objectius. Benvinguts a l'Entitats, avui ens trobem amb en David Teruell, ell és membre de Joves LGBTI de la Garriga. David, benvingut. Hola, bon dia, gràcies. Fa molt poquet que es va celebrar el Dia de l'Orgull Ell, va ser el 28 de juny, dinars sí. del mes passat, aquest cap de setmana ha estat a Barcelona. També Explica'm una mica um, per què encara cal avui en dia, un, un dia per celebrar doncs, aquest fet. Doncs, a part també de, de celebrar la lluita que s'ha arribat a fer durant tot aquest temps, creiem que encara s'ha de lluitar una mica més per poder doncs, normalitzar el tema. Mm -hmm. i arribar també a sensibilitzar la gent perquè sàpiguen que és normal. Queda molt per fer encara. Molt. Molta gent diu, jo no necessito un dia de l'orgull heterosexual, perquè encara cal, per sort, eh? Sí. No, no necessito un dia de l'orgull heterosexual, perquè encara cal el dia de l'orgull gay o LGTBI eh, celebrar-lo. És una mica difícil. Aviam, realment, la gent heterosexual no ha hagut de lluitar per els seus drets en àmbits generals. Per exemple, les dones sí, hi ha un dia, uh -huh. el Dia Mundial de la Dona. Ha lluitat amb els seus drets i encara es fa peu a aquest tema. Doncs, per exemple, el Dia de l'Orgull Gay LGBTI també. I encara necessitem lluitar i, i donar, donar la cara. Uh -huh. Dir, doncs, estem aquí i volem que se'ns tracti com a qualsevol altra persona. No se'ns discrimini, ni per raça, ni per orientació sexual, ni res. Ho dèiem abans de fer l'entrevista. És una pena que haguem de fer aquesta entrevista, perquè en realitat no hauríem d'estar parlant d'això, no? Potser... Exacte. Mm -hmm. No caldria... Realment, si, el, el, si estigués tot normalitzat o, o estigués ben vist, realment, per tota la societat, no hauríem d'estar aquí ara mateix. Quines discriminacions es troba un jove, o, o tu en el teu cas, personals o d'altres amics que, que, que hagis conegut i que s'hagin trobat en situacions de discriminació que diguis, encara passa això, sembla mentida, però encara passa. Explica'm en alguna. Conec un cas, per exemple, d'una noia que eh, per la seva orientació sexual, per ser lesbiana, doncs li feien fa realment un parell d'anys, com a molt li feien bullying a, a l'institut on estudiava pel fet de, de tindre una orientació sexual diferent a la resta o a la, a la resta de la seva classe. Trobo que no cal arribar a aquests extrems, mm. ni a l'agressió física ni psicològica. Hi ha un altre membre, per exemple, del grup que encara està dins de l'armari, realment li fa por sortir i entre tots li volem fer pinya i ajudar-lo perquè s'animi. Parlem una miqueta de la vostra associació, perquè realment fa molt poquet, molt poquet que heu nascut. Sí. Eh, Explica'ns una mica per què vau decidir fer aquest pas de crear l'associació i quina realitat tenia una mica la Garriga per doncs, donar el pas a, a crear-la i a tirar-la endavant. Realment fa més, més i mig que l'associació s'ha creat, uh -huh. fa molt poc. I creiem que la, a la Garriga, sobretot, també és necessari, dintre d'altres pobles de la comarca, precisament perquè el ser un poble sol ser més tancada la gent. I encara doncs, ens agradaria poder arribar a tota la gent del poble i dir estem aquí i volem formar part de, del col·lectiu del poble sense que n'hi hagi pors de sortir al carrer, de que ens mirin malament, del que puguin pensar. Mm -hmm. Parlarem una mica d'aquestes diferències eh, de viure en un poble o una gran ciutat una mica més endavant. Això sí, quanta gent sou ara a l'entitat i, i com us organitzeu una miqueta? Ara som uns 11 membres. Uh -huh. Som dos portaveus de l'entitat i la, tot i que tothom col·labora per igual, les decisions les prenem, les prenem igual. Estem creant, de fet, una samarreta amb el, amb el logotip que, que hem creat, que és una estrella modernista, ja que la Garriga és un poble modernista, doncs volem donar aquest. Heu intentat unir les dues coses, no? Sí. Mm -hmm. I a poc a poc anar creixent. Déu-n'hi-do per això ser 11 membres en una associació que té un, un mes de vida, un mes i sí. escat. Aviam si a poc a poc doncs, podem arribar a ser més. Us esperàveu oh, tenir aquesta acollida o directament les persones eh, membres ja sou les que vau formar aquesta entitat? No, a poc a poc es van afegir gent. De fet, hi ha gent heterosexual, hi ha dos membres que van dir escolta, encara que siguem heterosexuals, que, ens, eh, que volem lluitar per vosaltres també. I nosaltres, cap problema, és a dir, no discriminem. Mm -hmm. No perquè no siguis LGBTI no pots estar dins de l'associació. Per Tot tant, qualsevol persona eh, pot entrar? Sí, sí. Aviam, mm -hmm. no hi ha cap problema. Quina acollida ha tingut a l'Ajuntament? Sé que van posar una bandera... A... Sí, van llançar la bandera el dia 28. Uh -huh. També van fer unes activitats, van, penjar, van fer una exposició a la Biblioteca de la Garriga, i van passar una pel·lícula, també, al cinema l'Ambra. Uh -huh. El tema va estar bé. Ha tingut, doncs, bona acollida, bona raó sí. per part del Consistori? Sí, sí, tenim pendent d'acabar-nos de reunir i tot, per donar-nos a conèixer bé però sí, bastant bé, no tenim cap queixa. Uh -huh. um, parlem una mica d'això que, que dèiem abans, no? Uh, hi ha moltes diferències entre una persona que vul, pugui viure doncs, a Barcelona, una gran ciutat, sí. i una persona que visqui doncs, en un poblet un més petit, no? un municipi. Um, quina és la situació al Vallès Oriental? A la Garriga i per extensió també al Vallès Oriental, eh? no? Canvia és la qualitat que teniu? Aviam, ja és pel fet de vida social, de sortir al carrer, potser és més fàcil arribar a conèixer gent si vas a prendre un cafè, una cervesa, és més fàcil conèixer gent a Barcelona que no pas dins d'un poble. Mm -hmm. Poder perquè també a Barcelona, per exemple, ja hi ha llocs especials, eh, doncs, llocs d'ambient, ja saps, doncs mira, puc, eh, vaig a aquest local i, i pot haver hi pot haver-hi gent amb qui puc eh, fer una conversa i doncs, aviam, que, eh, a qui puc conèixer. En canvi, en un poble, doncs, la barriga és més difícil. Clar, estàs molt més limitat en aquest sentit. Sí. En el sentit de l'acceptació passa el mateix? És més difícil fer el pas de d'explicar-ho a la família, de que t'accepti el teu entorn, amics, família, societat, veïns, etc. És molt variable, perquè, per exemple, el dia que el dia 28, que van passar la pel·lícula Canovelles, de Pride, mm. hi va haver una dona, una dona gran, que, que realment ens va dir tot de paraules eh, que em van arribar realment. És mm. I de dir, una, una dona de la seva edat que em digui això, doncs hi ha de tot. Hi ja pot, pot haver -hi gent en poble i ciutat que estiguin tancades del temps al tema i no ho acceptin, però sí que podent els pobles crec que hi ha més gent que es, mm, es tanca i no ho accepta bé. Potser també és més fàcil que et coneguin, que sàpiguen qui ets, etc. En una gran ciutat potser això no et passa, no? També. Mm -hmm. um, explica'm una mica, perquè potser aquesta és una pregunta una mica més personal, no? però m'imagino que la part més difícil és la d'acceptar-te a tu mateix, no? Mm. a descobrir que tens determinada orientació, que no és la que t'han inculcat potser des de petit. Sí. I després fer el pas d'explicar-ho, no? Però, per exemple, en el teu cas, quan vas dir no, no, és que la meva orientació no és la que m'han inculcat o la que jo creia, sinó que és una altra. A mi, per exemple, em va costar bastant dir-ho a la família. Des sí? de que em vaig, adonar, eh, em vaig donar compte del que hi havia, doncs dic, què pensarà la gent, els meus pares, la família, els meus amics. Poder era més fàcil amb els amics. Ho vaig començar dient amb el temps, quan vaig dir prou. És això, soc gai, no... No, no hi ha altra cosa. I els amics, realment, molt bé. Sempre hi ha la típica amistat que de... després te n'assabentes, que per darrere doncs, comença a dir... Oh, és que mira, ja deia que era una mica raro, aquest noi... Però, bueno, paraules, doncs... S'emporta el vent. Però realment la família és el que t'esperes que t'acceptin. I podes és el que, doncs, segons els casos, costa més o menys. Mm -hmm. Ho sabies de sempre, o arriba el moment que fas la reflexió? Arriba el moment que fas la reflexió. Mm -hmm. Bàsicament, perquè dius, aviam, amb 16 anys, doncs, els no, la, la majoria de nois de la classe parlen de noies, de amb qui volen sortir i amb qui no, i aquesta conversa no et crida l'atenció. Poder, ara, ara sí que la gent amb 15 anys ja ho té més en compte, perquè també és un tema més obert. Fa deu anys, per exemple, no. Mm -hmm. Ho tenen més fàcil les generacions que pugen ara que, que no pas vosaltres? Crec que sí. a, que a nivell social està, està més vist el tema. Més acceptat, no? Sí. Uh, com a entitat, com a associació, què us plantegeu? Naixeu doncs, per, per intentar donar a conèixer aquest tema, normalitzar-lo dins la Garriga, però no sé si us plantegeu accions en concret o quins són els vostres objectius. Ens agradaria també formar a, la nova, a les noves generacions de, bé, de joves, eh, inculcar-los que no és una cosa estranya ni dolenta, mm -hmm. que és el que és, i també doncs, poder ajudar a donar suport a la gent que pugui tindre problemes a causa de, per la seva orientació sexual, i la gent del segon entorn no ho accepti, ja sigui amics o família, perquè no està de més donar formació i informació a tothom. La idea és acabar fent cursets o, o petits tallers sí, formatius? Sí, tallers, també tenim la, la, idea de passar pel·lícules a nivell de perquè la gent conegui també doncs, la història que hi ha hagut en tot, en tot el tema durant tots els anys. No sé si, si us heu plantejat fer algun treball amb les escoles, ho dic pel tema de l'educació i, de, i del bullying, quan, quan potser és més jovenet, el que tu m'explicaves, sí. no? Sí, de fet teníem un, la idea d'anar a instituts, sobretot instituts ja d'ESO i batxillerat, per parlar del tema i, i fer petits tallers. Uh -huh. Teniu joves o teniu contacte? Òbviament, ja sé que no podràs dir la part... quines persones teniu, no? però sí, no sé si us han arribat joves, adolescents o gent que... Doncs això, que no sàpiga com gestionar-ho, que s'estigui adonant que el seu camí o la seva orientació és una i... Sí, de, bueno, de fet a l'associació hi, ha, hi ha un noi, que és el que he comentat abans, i doncs, ens agradaria que sàpiga que pot, pot comptar amb nosaltres i que ho pot dir sense, sense cap tipus de por. Uh -huh. Què es pot fer per part de les escoles, de les institucions, de l'entorn social, més enllà de vosaltres? El ja... primer de tots són els professors. Si, per exemple, professor, professorat i direcció de l'escola, eh, lògicament. Si contem amb el suport d'aquesta part, uh -huh. és molt més fàcil arribar als alumnes. Perquè, dintre del que cap, som joves, la majoria, hi ha altres que són més joves que jo. Però amb aquest suport podem arribar més bé cap a ells. Potser és el mateix professor que a vegades no ho entén? No s'ha fet pedagogia? Sobretot potser en anys anteriors. Eh? És possible. També, un cop, si el professorat ho veu com una, un tema normal i els hi sembla bé, crec que no pot haver-hi problema. Hi ha moltes associacions a la comarca. Vosaltres acabeu de néixer, però no sou l'única. Um, com és que ha passat aquest boom o aquesta, doncs aquesta tendència que cada cop a pobles de caire relativament petit, no, mm. no molt grans, doncs estan començant a néixer entitats d'aquest tipus, no? Suposo que també s'està parlant la por. Uh, veiem associacions que es creen, per exemple, a ciutats com Barcelona, Sabadell, Granollers, mm. I, i diem mira, tenim ganes de crear també una associació en aquest cas a la Garriga mm -hmm. per què no? Per què no ho podem fer? És el mateix, és un poble, no és una ciutat però bueno, també s'ha de lluitar pels drets i, i s'ha d'arribar a tota la gent No sé si teniu bueno, no sé si dades o, o experiències de sortir de nit fora de llocs d'ambient eh? sí. em prefereixo a la comarca i trobar-vos amb casos de d'homofòbia o d'una mala acollida, diguéssim? Personalment no n'he tingut cap problema. Ara tampoc. En el meu cas jo surto de festa amb els meus amics i no... no vaig dient eh, que sóc gay!». Clar. Però ni en llocs de eh, discoteques de la comarca com si vaig d'enviar a Barcelona. Mm -hmm. Hi haurà gent que sí. Però en casos, en aquest cas, per l'homosexualitat, que hi hagi... per l'homofòbia, perdó, que hi hagi algun tipus de problemes, no n'he escoltat. Mm -hmm. T'ho preguntava, perquè estic sí a ser que, que d'altres associacions feien campanyes, precisament, per, per inculcar que l'oci nocturn, o, o que tant de festes majors com de discoteques o altres recintes, eh, doncs, tinguessin una tendència més oberta en aquest sentit, perquè sí que s'hi havien trobat, no?, de, carpes determinades, no cal que diguem el nom, però, sí. però alguns espais en concret de la comarca que sí que doncs, eren més conflictius. Clar, suposo que si veuen a dos nois donant-se un petó o dos noies, poder són cap, no sé si arribaria al cas, però poder, els hi poden fer fora del local. Uh -huh. I això tampoc. Us poden fer fora per, del local, per això? Si tenen dret d'admissió. Ara, després, temes legals, <laughs> a darrere. <laughs> Però suposo que sí. Bueno, de fet, per la vestimenta hi ha diferents carpes locals que no et deixen entrar. Mm -hmm. Què pot fer una persona si vol contactar amb vosaltres si, bueno, si vol sumar-se a, aquest, a aquesta nova associació a la garriga mm. o té algun problema i es vol contactar encara que no sigui de la garriga? Com es, es pot posar en contacte amb vosaltres? Doncs tenim tant compte de Twitter com de Facebook, mm -hmm. que és LGBTI la garriga joves LGBTI de la Garriga. Aquest és el vostre mail? Al Facebook. Al Facebook. Si ens busquen uh -huh. per Facebook, poden contactar-nos per allà mateix. Uh -huh. I allà imagino que doneu suport i, i ja assessoreu o dirigiu a la persona cap, a, cap al que hagi de fer, no? Sí, parlem entre tots i contactem i tot, i el que faci falta doncs ens poden trobar. Uh -huh. Doncs David, ha estat un, un plaer. Moltes gràcies per haver passat gràcies per l'entitat. Gràcies a tu. Merci. A vosaltres també, Moltes gràcies per haver-nos acompanyat aquest últim programa abans de l'estiu. Ja ho sabeu, tornem després després d'aquestes vacances, però fins aleshores que vagi molt bé i cauudiu de l'estiu.